En primer lloc, agrair-vos el que hàgiu acudit a la presentació de l'Agenda Urbana. L'Agenda Urbana és un projecte per a nosaltres molt important. Crec que pot marcar un antes i un després del poble de Castelló, perquè en ell el que intentem definir és quina serà l'estratègia del poble de cara als propers anys, bàsicament fins a 2030 o 2040. I en aquesta agenda urbana el que fem és la planificació tant de, com vesqueu així, Castelló pròsper, inclusiu, saludable, sostenible, obert, i aleshores el que marca és cap a on va el poble. Ara, ja a continuació, l'arquitecte municipal explicarà amb més deteniment què és el tema de l'agenda urbana i ja després Richard explicarà quin és el pla de comunicació, que serà tot durant juliol, i la veritat és que és ambiciós i prou complet. Moltes gràcies i demano disculpes perquè esteu al sol, però és que estaran gravant-ho i entonces no ho sé. Ara, si a cas, vos deixen en l'arquitecte municipal, José Juan Oliva, y que vos explique lo de l'agenda urbana. A finals de l'any passat, de l'any 2021, el Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ens va concedir com a Ajuntament el projecte pilot de l'agenda urbana que servís com a model per als municipis o els termes municipals de tota Espanya que són de les mateixes característiques del nostre. I que el que pretén és posar en marxa un pla d'acció de projectes estratègics, monitoritzar aquest pla d'acció i avaluar-lo dins de la política mediambiental sostenible de l'agenda urbana espanyola, de l'agenda europea i de l'agenda 2030 de les Nacions Unides. Des d'aquest moment es va conformar un equip de treball a l'Ajuntament de Castelló, 12 funcionaris de tots els nivells i no sols del poble, sinó també de fora, que van tindre que conformar meses de treball per a analitzar, per a diagnosticar i per a proposar accions, plans, estratègies que conformaren la proposta que ara volem posar a disposició del poble de Castelló. Finalment, al mes d'abril van ser més de 26 accions les proposades, de les quals hem considerat que 8 són estratègiques. Per a poder traslladar a la població de Castelló totes aquestes accions, hem volgut simplificar la manera de poder compartir aquesta informació i hem proposat la divisió en 5 àrees en la qual es tracten totes les estratègies. Són, com apareixen els símbols que teniu així darrere, Castelló poble saludable, Castelló poble pròsper, Castelló poble inclusiu, Castelló poble pròxim i Castelló poble obert. Si voleu, us faré un breu resum de les accions que estan proposades dins del pla d'acció per cadascun d'aquestes àrees. Per exemple, per a Castelló poble saludable, que és la primera de les parts, hi ha un projecte estratègic considerat per l'equip municipal que és el Pla de Protecció, Restauració, Recuperació Paisatgística del Parc Natural de la Font Amarga i de l'entorn del riu Albaida. També està la restauració dels camins rurals, la creació d'una xarxa de corredors verds i de sendes ciclopeatonals, l'estratègia de mitigació d'impactes ambientals o el pla de renovació i optimització de gestió de cicle de l'aigua, entre d'altres. Respecte de l'àmbit del Castelló poble pròsper, hem entès que hi ha 3 grans projectes estratègics que són el Pla de Regeneració Urbana, foment d'espais verds i millora de l'accessibilitat per a fomentar els espais sostenibles, inclusius, diversos i saludables. Un altre projecte estratègic que seria la rehabilitació i posada en valor del patrimoni històric i cultural, i un altre projecte estratègic que seria la plataforma d'impuls de l'economia local. En el que respecta a l'àmbit de Castelló poble inclusiu, els equips de treballs van proposar, entre altres, els següents projectes.
un programa d'acompanyament, cures i envelliment actiu i saludable per a les nostres persones majors, un projecte estratègic per al poble que seria el Pla d'Igualtat de Gènere, el Pla Local de Joventut o, entre d'altres repetís, la creació d'un centre social polivalent i intergeneracional per a fins socials, comunitaris i interculturals. En el que respecta a Castelló Poble Pròxim, havíem determinat dues propostes per a que avaluï el poble: l'estratègia de mobilitat urbana sostenible i inclusiva i la creació d'un parc escolar de sensibilització i educació viària i cívica. I per últim, pel que respecta a lo que és l'àmbit de Castelló Poble Obert, dos projectes estratègics, o que així entenem que són, que és l'estratègia de Smart Castelló i la de la modernització per a la governança oberta i transparent, entre d'altres projectes. En tot cas, totes aquestes accions són accions obertes que es proposen per a que el poble les puga debatir amb un sentit crític i un sentit de futur per a establir una estratègia que arribi a tindre una visió i un sentit de visió del poble al 2030. Moltíssimes gràcies. Deixa'm, Richard. Bon dia a totes i tots. Passaré jo a tractar l'estratègia de comunicació. L'estratègia de comunicació pretén crear una línia comunicativa que permetra transmetre de manera eficaç i coherent tota la informació relativa a la proposta del Pla d'Acció de l'Agenda Urbana Castelló Poble 2030. L'estratègia està conformada per una sèrie d'accions distribuïdes en funció de cada eix estratègic al voltant del qual gira l'agenda. Castelló Poble Pròsper, Castelló Poble Inclusiu, Castelló Poble Saludable, Castelló Poble Pròxim i Castelló Poble Obert. Les accions es centraran en diversos actes i campanyes. L'acte de presentació al veïnat de la proposta d'acció de l'Agenda Urbana 2030, per exemple, que també es podrà descarregar després del web. També s'organitzarà una trobada oberta a tota la ciutadania en què es parlarà sobre l'origen, la rellevància i els reptes a què dona resposta la proposta del Pla d'Acció de Castelló Poble 2030. Després tindrem la trobada de Castelló Poble Pròsper. Es confeccionarà i es posarà a disposició de la ciutadania un document que publicitarà la informació més rellevant respecte als plans de regeneració urbana, foment dels espais verds, millora de l'accessibilitat, rehabilitació del patrimoni històric i cultural i l'impuls de l'economia local, entre altres coses. A més, es mantindran les reunions pertinents amb el sector empresarial i comercial de Castelló. També realitzarem una trobada de Castelló Poble Inclusiu, que el que pretén és posar en marxa un programa d'acompanyament i envelliment actiu i saludable. Per això, realitzarem un taller de benestar emocional dirigit als majors de 65 anys per a promoure hàbits de vida saludable i promoure un envelliment actiu. Continuarem amb el funcionament i l'adequació del Pla d'Igualtat i Gènere, de Joventut i de Cohesió i Inclusió Social. Fomentarem la rehabilitació de vivendes i l'ocupació a preus assequibles, a més de donar un toc educatiu amb uns diàlegs oberts que mantindrem amb els i les docents dels centres educatius de Castelló. També realitzarem la trobada del Castelló Poble Pròxim. Volem que el veïnat conega una estratègia de mobilitat urbana sostenible i inclusiva. A més, com ja ha dit l'arquitecte, de la creació d'un parc escolar de sensibilització i educació vial i cívica. Celebrarem una conferència en què s'abordaran els reptes de les polítiques públiques en matèria de mobilitat urbana sostenible i accessible. De la mateixa manera, realitzarem un contacontes infantil en què es difondran de manera divertida i amena els principis i objectius de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides. També tindrem la trobada del Castelló Poble Saludable. En aquesta trobada abordarem el pla de protecció, restauració i recuperació de la Font Amarga i del riu Albaida, a més de la planificació de la creació d'una xarxa de corredors verds i sendes ciclopeatonals. Es posaran en valor els plans locals d'acció pel clima i l'energia sostenible, la creació d'una cooperativa d'energia local per al desenvolupament d'energies renovables, així com la reutilització de podes i foment del compostatge mitjançant la creació de fàbriques biomassa. També tenim la trobada del Castelló Poble Obert, que es donarà a conèixer l'estratègia de l'Smart Castelló, el programa de promoció i formació digital de Castelló, així
com el Pla Municipal de Cohesió i Inclusió Social, entre altres, per a superar l'escletxa digital i estimular l'interès de la població en la participació de forma activa en totes les actuacions recollides en el Pla de Participació Pública. A més de tot això, es celebrarà una taula redona en què especialistes de l'àmbit universitari abordaran múltiples aspectes vinculats amb la participació ciutadana, transparència i bon govern, a més de les oportunitats que representa l'impuls d'un territori intel·ligent per a la millora de la qualitat de la vida de la ciutadania. Moltes gràcies. Bueno, doncs, com vegeu, el programa és ambiciós, és molt llarg, molt extens, i a més estem superil·lusionats en que funcionen les diferents trobades, perquè el que s'intenta és recaptar informació del veïnat i saber més o més per on puguem anar. Moltes gràcies, i el dia 30 farem la presentació per tot el poble. Esteu tots convidats si voleu vindre. Molt bé.